Vista Óptica, especialistas en audiología. Audífonos prácticamente invisibles y sin pilas. Trabajamos con los mejores fabricantes. Última tecnología adaptada a tus necesidades. Mejora tu día a día para que no pierdas detalle. Conectividad sin límites. Audífonos adaptados a la conexión con aparatos inteligentes. Financiación a medida. Primera visita y prueba totalmente gratuita y sin compromiso. Ven a conocernos. Aquest passat cap de setmana hem tingut un bon ensurt a Sant Andreu de la Barca amb un incendi forestal a la Creu de Susalva. L'incendi ens ha afectat directament, és terme municipal de Sant Andreu de la Barca, són 1.200 metres quadrats cremats, per tant, molta precaució a l'hora de fer tasques prop d'aquests entorns naturals. L'alcalde de Sant Andreu, Marc Giribet, ha confirmat que els treballs de neteja del sotabosc de la franja començaran aquesta setmana. Els treballs han anat a començar avui mateix, però vista la previsió que tenim d'altes temperatures, les tasques de neteja d'aquestes franges poden provocar risc d'incendis i, per tant, fins que no minvi aquesta previsió d'altes temperatures, no començarem. La previsió és començar-les aquesta setmana un cop passi aquest episodi actual de calor que tenim. Però els treballs més intensos es començaran a partir del mes de setembre, ja amb maquinària pesada.